quan per carnaval se van a comprar-se una màscara i li van donar la goma. Però què has fet el grup? Després t'espero a la sortida i tu i jo parlem. Tranquil, home, que te vas a quedar. Ho dic que els avis no tenen futur. Marjorie és un punt positiu. Gràcies. Y el Ciudad Popular vota que no pasen a la final. No es colega. Seguidament direm el nom dels finalistes. Y els finalistes són l'Emma i la Sandra, les ballarines torrenques. I ara, amb aquests diners, a disfrutar! Compreu Megamax. Un paper de qualitat. Un paper per als moments de cada dia. Deixa anar els teus sentiments amb Megamax. Megamax. Un paper de qualitat. Y ahora, després de la procederem a fer l'entrega del xec. Por favor. I ara, amb aquests diners, què fareu? Para la mujer, si compra cosas. Bueno, amb aquests diners, disfruteu de la vida. Sí. Adiós. Hostia, venga, calote. Pasa, profe. Es buena esa cámara. ¿Cuánto te ha costado? ¿Eh? ¿Qué máquina, no, profe? Us vaig veure ahir per la tele i flipa! Quina passada! Us felicito! Jo també, Emma, Sandra, Gorka, Francis, sou del milloret de la nostra colla. Jo estic molt contenta. Jo també l'estic. El Francis i jo també vam estar bé, eh?
Sí, tots va usar súper. De puta mare, Gorka, la cançó que vas tocar em va emocionar. Qui vam guanyar, flipa? M'encanten els tios tots. Va, deixem estar. Us invito una cervesa, soneu? Sí, vinga, anem a celebrar. Nosaltres sí que valem. Camacho. S'ha de tenir collons per sortir davant les càmeres. El risc és una mica cabró, Mira que ficar-se amb tu, Ramon, de l'ullot. De lo bé que ho vas fer. Jo de tota manera per superar que el mateix m'ha agradat molt el programa. Jo pensava guanyar els calerons, no m'ha sortit bé. Sí, ja t'ho dic una mica més i el teu collègue Ramon. I a tu, Ramon, no passem el res de treball. Mira que ell. És un poca pena. T'has de dar el risc de companyia. L'important és nosaltres sí que vale. Va a hacer una. Sí, sí, profe. La Montse. Això ja s'ha acabat, estic molt emocionada. Aquests nois ho han fet molt bé. Vinga, que això ja s'ha acabat. Recollir les cadires i els bancs i queda't a tu paper al terra si faig menjar. Va.